general és vera que les xarxes socials, de la manera que han afectat xarxes socials i crec que s'ha acabat donant menys importància en el tema de l'ortografia en general i també la qüestió de la comprensió lectora en termes generals i en qualsevol llengua. I crec que això s'hauria de recuperar perquè la comprensió lectora és la base de la construcció del pensament crític. Llavors, si no hi ha comprensió lectora, difícilment un tindrà un pensament propi. Jo només m'hagués agradat demanar-los si les modalitats lingüístiques de les illes estiran presents en aquesta Olimpiada, perquè, a veure, tens la sensació, crec que bastant evident, que aquesta obligació que existeix per part de que diu l'Estatut d'Autonomia, la Constitució o la Llei de Protecció del Patrimoni Immaterial no s'està complint. Diguéssim, l'obligació de protegir i difondre les modalitats lingüístiques i que en aquest moment estan, o sigui, bàsicament estan només en el registre oral i que tenen la possibilitat de perdre-se. Espero que en aquesta Olimpiada això se tingui en compte.